Una vegada hi havia un nen petit i aquest nen petit mirava a qui li estava fent la foto, que era el seu pare. Aquest nen petit vivia al carrer Vilamarí, a l'esquerra de l'Eixample, i estava en una habitació on jugava, on llegia, i a l'any 72, amb una exposició que un dels títols era La crònica familiar, jo, a partir de la foto aquesta, se'm va acudir fer-me un autoretrat llegint, i aquí ve una mica el truco, que estava llegint una cosa que diu play, que vol dir joc, però que en realitat era el Playboy. Naturalment, era per situar en l'època que jo pintava el retrat del nen amb la bata del col·legi, les botes plenes de pols, la cadira de vímet, el mosaic hidràulic de flors que representa, per mi que sóc una persona molt de ciutat, el contacte amb la natura. Com la natura que acompanyava a cada habitació, i el pes de la paret, que és equivalent a un espai verd poma, molt suggerent i molt clàssic de l'època, que podríem dir el mateix pes d'un espai buit rotund és el de la imatge, i que hi ha un punt de coincidència que coincideix tot amb el cap del nen com a fuga de la perspectiva. Després de tots aquests anys que han passat, jo me n'adono i estic molt content, espero que aquest quadre sempre estarà a casa meva, sempre el tindré a mà, perquè allò que vaig explicar, que la meva ambició com a artista és d'aturar un moment per sempre, aquí jo m'he emportat aquella cosa que fuig, que és la meva infància, al pis dels meus pares, per sempre. I per sempre espero que continueu fent les vostres subscripcions al meu YouTube. Moltes gràcies.